Tarek Sinov es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el elicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarex Sinov en Agrosafor. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Agrosafor con Rundup, Sango y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Què tal? Bona nit. Tot el món ens pregunta quin horatge anem a tindre esta Setmana Santa, si es mantindrà l'horatge d'este cap de setmana, de principi de setmana. La gent que ha vingut de fora, a la nostra terra, a la Safora, a disfrutar de les nostres platges, del nostre clima, de la nostra gastronomia, de moment estan tenint molta sort perquè han començat la setmana les vacances de Setmana Santa amb sol, molt bon horatge, fins i tot amb calor. Sembla que tindrem alguns canvis a partir de dijous i divendres que tot seguit comentarem. Veurem algunes fotografies, recordant-los que tenen el nostre correu electrònic meteo@horachenet.com a la seva disposició per enviar-nos fotografies, vídeos i comentaris. Ahí podem veure com el dia començava amb presència d'alguns núvols baixos, després el sol s'obria pas, pujaven les temperatures, la mar molt tranquil·la, les platges a gom, la gent disfrutant del sol, de les bones temperatures. Altres zones de la Comunitat Valenciana també un dia molt tranquil, apenes amb presència d'alguns núvols baixos en començar la jornada, que després s'han desfet ràpidament, i més sol a les comarques de l'interior, on el dia començava més fresquet, temperatures al voltant de 3, 4, 5 graus en zones com la Romana o Alcoi, i després les temperatures fins i tot han quedat més altes que a les zones més costaneres, que a les zones més litorals de la Comunitat Valenciana, inclosa la Safor. A les imatges del satèl·lit Meteosat, apenes hem tingut presència d'algunes boirines, d'aixòs núvols baixos en zones de litoral en començar el dia, així es tenim, després fins i tot anaven diluint-se, anaven desfent-se, i el sol s'ha imposat, ha lluït a tota la comunitat amb vents fluixos de xaloc, d'origen marítim. Si fem un repàs a les temperatures, les mínimes d'esta passada nit han tocat 0 graus en algunes zones de l'interior, i perquè respecte a nosaltres, temperatures entre els 10 i els 12 graus a les zones més costaneres, una miqueta més baixes a l'interior de la comarca. De fet, les temperatures mínimes a la Safor han oscil·lat al voltant d'aixòs 12 graus de Tavernes, dels 11 de Gandia, d'Oliva, de Berreguard, de Miramar, de Piles, els 9 graus d'Almoines o de Potries, i els 4 graus, la temperatura més baixa d'esta passada nit, la registraven a Barx. Les temperatures màximes d'avui han pujat 2-3 graus en algunes zones del centre i de l'interior respecte a les d'ahir. Hem tocat els 25 graus ja en alguna zona de la comunitat. A la costa, temperatures entre els 20 i els 22 graus, i les temperatures més baixetes, un peliu per davall dels 20 graus, a les zones de més al nord de Castelló. Així, a la Safor, les temperatures màximes també les registrem, s'han registrat a les zones interiors de la comarca, amb eixos 23 graus de temperatura màxima decimal de la Valldigna o també de Beniarjó, 22 de Vilallonga, 22 de la Font d'en Carròs, i a litoral temperatures que han oscil·lat al voltant dels 21 graus de les zones més costaneres. Sembla que l'horatge es mantindrà estable fins dijous. De seguida ho comentem. En Milac rompemos los precios. Recuerda, en Milac. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia
ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. L'anticicló es acompanyarà durant tota la setmana, les temperatures aniran pujant també al llarg de la setmana, però hem d'estar atents a una xicoteta línia d'inestabilitat que dijous i divendres farà créixer tronades en zones de muntanya. Ara ho comentem. De moment, anticicló situat entre Gran Bretanya i el nord de la península, poques línies solàriques vol dir que el vent estarà molt encalmat, les borrasques queden confinades a la zona de l'Atlàntic, però hem de fixar-nos sobretot les temperatures a les capes mitges de l'atmosfera. A uns 1.500 metres d'altura veiem que una isoterma de 10-15 graus abraça tota la península, només trobem colors més clarets al sud de França, a la zona dels Pirineus, i això vol dir que dia a dia anirem pujant les temperatures, demà pujaran encara 2 graus respecte als valors d'avui. Tindrem presència d'alguns núvols de vesprada, fins i tot alguna tornada a la zona dels Pirineus de vesprada, el cel també amb alguns núvols baixos a la zona del Cantàbric, al litoral mediterrani, i atenció ja a les temperatures màximes que s'enfilaran fins als 27 graus a Madrid, fins als 30 a Sevilla o prop dels 30 a Múrcia. Així, al litoral mediterrani, temperatures entre els 23 i els 24 graus. Esta pròxima nit podem tindre una miqueta de vent de mestral a les zones de més al nord de la comunitat, a la costa vents fluixos de xaloc, de llevant, la mar molt tranquil·la i temperatures un poc més altes també les nocturnes. Demà, un dia molt paregut al d'avui, amb presència de núvols baixos en començar el dia en zones de litoral, algunes boirines, temperatures més altes, i també podran pujar lleugerament les temperatures màximes amb una vesprada que, tot i que creixeran alguns núvols en zones de muntanya, no esperem cap precipitació ni arribarà a quallar cap tronada. Les temperatures previstes per demà les veurem a continuació. En algunes zones més centrals de la comunitat ja arribarem, o de l'interior, als 25 o 27 graus, i en punts de la costa, 22-24 graus, també pujaran lleugerament. I els següents dies, dimecres, sembla que l'oratge es mantindrà estable, calorós, amb presència d'alguns núvols a primera i última hora del dia, sobretot en zones de litoral. Dijous ja podria quallar alguna tronada en zones de muntanya de Castelló, amb temperatures més altes, un dia que fins i tot convidarà a prendre el bany. I atenció a divendres, si tenen interessos, per dir-ho d'alguna forma, en Setmana Santa, processons, tenen que estar molt pendents de com evoluciona l'oratge, perquè sembla que divendres sant tindrem formació de tronades a les zones de l'interior a partir de migdia o de vesprada, que després podien avançar cap a la costa i tocar punts de litoral allà de la vesprada o primera hora de la nit. Recordar-vos per últim que tenen a la seva disposició la nostra pàgina web oratxenet.com, està perfectament adaptada a telèfons, dispositius mòbils, perquè puguen consultar l'oratge de la seva població, poden consultar l'oratge de la seva població, qüestions relatives a mòduls meteorològics, a imatges de satèl·lit, tot el que tingui a veure amb l'oratge a la Comunitat Valenciana. És tot, que passen molt bona nit. Agrosafor, Conrundú, Sangó i Down Agrosciences patrocinen el tiempo. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el elicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962 80 20 87.